Voleu saber què fa el cos d'auxilis judicials a les sales de vistes i per què és tan important la seva funció a l'administració de justícia? Acompanyeu-me. Hi ha una sèrie d'actes que la llei determina que s'han de celebrar a la sala de vistes, però també es poden celebrar aquells que el tribunal entengui pertinent d'acord amb els criteris d'economia processal i millora del servei. En tot cas, els principals actes i audiències que celebrarem més habitualment a la sala de vistes són audiències prèvies, judicis i vistes, exploracions de menor si no hi ha un espai habilitat. Per això, el cos d'auxili judicial ha de tenir un coneixement suficient sobre les parts i intervinents que poden participar en la sala de vistes en funció del seu rol.